Per preparar el pollastre amb samfaina necessitarem un pollastre tallat a octaus, samfaina, una ceba de figueres, oli d'oliva verge extra, sal i pebre. Començarem polint el pollastre i cremant les restes de plomes i el salpebrem pels dos costats. Agafem una cassola que pugui anar al forn, hi posem una mica d'oli i enrossim el pollastre pels dos costats. Quan el tinguem ros, farem el foc, tallem una ceba a trossos i l'afegim al pollastre. Posem la cassola al forn durant 20 minuts a 190 graus. Passat aquest temps la traiem del forn i traiem tot el suc que ens ha quedat a la cassola. Separarem la part de l'oli i ens quedarem només amb la part inferior, que és la del suc, i el tornem a afegir a la cassola. La preparació de la samfaina la trobareu en el vídeo publicat anteriorment. Afegim la samfaina al pollastre. Tapem la cassola i la tornem a posar al forn 15 minuts a 190 graus. Mentre piquem una mica de julivert i quan traiem la cassola del forn li tirarem al damunt. Aquest plat reposat encara és més bo. És un clàssic de la cuina catalana per sucar i pa. Si us ha agradat, doneu-nos un like i subscriviu-vos al nostre canal.